Especialista en la seducció. Maquillada vas, amb pet els captivadors. Vestida d'estils i filaments, irresistible atracció. Estigmes enteres de gran refinament. El teu llavi sensual fa aterrar el més virtuós. Absoluta luxúria vegetal, una increïble meravella, els enlluernes a tots. Mosques, mosquits, vespes, abelles, papallones i escarrats, i ves per on, que fins i tot els ocells i els humans em veneixen. Tan astuts estratagemes, engranatges de reclams, incitant follia de colors, captivadores fragàncies i nèctars de cel i de mel. D'encisats et volen conquerir, creient que tenen possibilitats. Hipnotitzats amb els teus encanteris, amb molta il·lusió clantegen. Però només un serà l'afortunat, perquè no vols perdre la jugada. Gran recompensa tindrà amb el teu nèctar i perfum, encara que a vegades, entremaliada, recorres a l'engany per assegurar, ai las!